respectíssimament aquell acord en el que vam decidir que les nostres pagues extres anirien destinades a entitats socials, que aquesta retenció es va fer en la nòmina de desembre, que si no tot el món hauríem cobrat, tot el món tindríem a la nostra abast i a la nostra disposició aquestes quantitats, i per tant es podrien haver passat i transferit directament a les entitats socials al l'endemà mateixa d'aquest acord. Perquè, torno a repetir-le, les modificacions de crèdit són viables amb una pròrroga de pressupost, res li impedeix a vostè que transferisca al l'endemà mateix de l'acord aquestes quantitats i potser per a vostè no són significants, però aquestes quantitats, per a aquestes entitats socials de les quals fa un moment estem parlant, que donen suport i ajuda constant i diària a situacions crítiques i penoses per als ciutadans i els nostres veïns i veïnes, crec que s'haurien d'haver transferit al l'endemà mateix d'haver pres un acord plenari d'unes quantitats, torno a repetir-li, que no són d'este Ajuntament, sinó que són de tots els regidors que voluntàriament vam decidir que així fora. Molt bé, senyora Lorena, vostè mateixa contestarà el que vostè creu, però no sé si creurà així la Junta de Portaveu, que ja li dic que nosaltres hem aprovat el pressupost que per motius que siga jo no vaig entrar, perquè jo realment no sé si el motiu és legal o no legal o deixa de ser. Nosaltres pensem que aprovat el pressupost avui estem parlant de transferir-ho en enero o transferir-ho demà mateix o després demà a la primera Junta de Portaveus, ho transferirem i s'ha acabat. I és el que li puc dir, no crec que això siga, vamos, ara que vostè posi com està posant-se, però així de tot, si vostè li molesta tant, no es preocupe que en breve estarà i es farà, i quedarà vostè sense.